Jo estava a Barcelona, molts anys he estat, i llavors em vaig quedar viuda i me'n vaig anar a Sant Joan, que tenia la germana gran, i feien uns pisos, i em vaig comprar un pis allà al costat del meu nebot. I allà vaig viure 18 anys, 20 anys. Vaig conèixer un andalús, molt flamenc, en una festa, i mira, vaig viure 18 anys amb ell. Se'n va morir. I llavors, vine, van obrir aquí, feia poc, i ho vaig veure. Dic, nena, li vaig dir a la meva filla, anem a provar. Saps què? Dic, tanco el pis, no em dono de baixa de res, de l'aigua ni la llum, i vaig anar. Vaig conèixer una senyora, que és la meva amiga, que va arribar malalta, que venia de 3 mesos de l'hospital, i la seva filla em va dir, que ets nova? Dic, sí. Diu, vigilaràs la meva mare, que està molt malalta. I ja em vaig posar una obligació damunt, que m'entens? I ara som germanes. Mos hem fet germanes. 5 anys que estem juntes. Ella a la seva habitació i jo a la meva, Tenim una habitació moblada al nostre gust, molt maca, que m'entens? Tenim de tot, com si fóssim a casa. Aquí surts al jardí, respires, no hi ha contaminació, no hi ha res. Sortim al poble, ja coneixem a tothom. Tenim tothom, ha vingut molta gent aquí per cara nostra, perquè mos veuen, i aquesta residència que no veu nosaltres com estem, que són meravelloses. Que elles ho han passat malament, també les noies, es veien agotades, però elles cada dia aquí, que m'entens? I, mos han tractat molt bé totes amb molt carinyo, que és molt maco això, perquè la gent gran el que volen, i totes molt maques, molt, no es pot dir si no ho he trobat, que m'entens?